Produir un ou ecològic implica, primer, que t'has d'estimar els teus animals i viuen en llibertat, igual que vivien les gallines de la meva àvia, que els obrim al matí, les tanquem a la nit i pasturen. Però llavors hi ha un tema de que l'alimentació que rep aquesta gallina és una alimentació a partir de pinsos ecològics. Tot això implica una millora per tot l'ecosistema. Evidentment que els costos amb agricultura o ramaderia convencional són més baixos, però jo sempre penso, i sempre és el que explico a tothom, que si tu compres agricultura ecològica i productes ecològics, en el fons estàs fent una inversió en salut. El que t'estalvies comprant amb convencional, segurament hauràs de fer una inversió més gran en medicaments o en salut. Doncs això ve de la problemàtica que va començar a haver-hi el 2021, de la gran indústria alimentària, els grans productors d'ou ecològic, com que començaven a reclamar el seu tall del pastís a dintre de l'ou ecològic, i comencen a haver-hi problemes, sobretot amb distribució i venda de petits productors. Que ens vam trobar en un període d'augment dels costos de tot, dels pinsos, de les gallines, costos de producció. Veiem que també que els grans productors d'ou de nivell d'Espanya començaven a ficar moltes gallines ecològiques, llavors van començar a ficar macrogranges, fet que va fer que arribessin a portar ous a botigues petites, on són els nostres clients, a preus superbaixos. Vam patir la pujada de preus, van tancar algunes granges de coneguts, del grup aquest de petit productor, que veies que en aquests moments no tens un suport. Creem una associació, però aquesta associació no és capaç de donar resposta a la problemàtica real. I a través d'en Joel, de l'Ateneu de les Terres Gironines, ens parla i ens comunica que ens podem fer com un pas més enllà, que és crear una cooperativa i treballar tots junts. I llavors en aquell moment nosaltres vam explicar quina era la nostra vocació com a Ateneu cooperatiu, també com a cooperativa en aquest cas d'arrendar de terra, i com podíem oferir aquest servei d'acompanyament orientat a veure quins eren aquests reptes i com de manera col·lectiva s'hi podia donar resposta. Molt al principi, en un estat molt inicial, ens trobàvem petits productors per parlar del nostre dia a dia i per resoldre problemàtiques del dia a dia, temes de pinso, de criadors de gallines, de distribució. Llavors aquestes trobades es van anar fent com que cada cop érem més, no? Hi havia un grup de WhatsApp. No sabíem quin model fer, que si associació, com ajuntar-nos, ens va aparèixer una mica la figura del Joel, amb l'ajuda de l'Ateneu, una mica decidir. Perquè ens diguessin una mica com fer-ho, no? Anàvem una mica perduts, que volíem unir-nos, però no sabíem ben bé com fer-ho. Per nosaltres ha sigut un repte gran per diversos motius. Primer perquè en aquest format de cooperativa agrària no és una resposta, malauradament, pensem que estigui molt a l'ordre del dia. De fet, és una resposta històrica del cooperativisme. Llavors, això d'entrada ha sigut un repte de posar en valor una fórmula que alguna gent pot pensar que està en desús i nosaltres pensem que no, que pot seguir responent molt bé als reptes del moment. I llavors també per l'envergadura del projecte. És un projecte que té un volum de negoci, i té un volum de moviment i té una operativa complexa, tant des del punt de vista de la governança, perquè són 7 productors en aquest cas que estan intercooperant, com també de la mateixa operativa d'un servei de producció envasat i distribució i logística d'ous. Quan es va començar a plantejar el tema de la cooperativa, jo vaig rebre com a algo positiu per tots els petits productors, i sí que és veritat que va costar com el procés de fer dir, bueno, va, doncs anem a fer el pas i entrem a la cooperativa. Va ser un procés llarg i d'anar-ho reflexionant, però al final, a la llarga, veient les coses a favor i en contra, les a favor són immensament més grans que les pas en contra. Tots hem creat la nostra marca comercial i hi ha una càrrega emocional molt gran a darrere de cada marca. L'hem creat des de zero, tots hi hem treballat molt des del primer dia, l'hem creat, l'hem vist créixer, hem patit les nostres dificultats
i tots tenim una cartera de clients i molt fidels i un tracte molt de tu a tu, llavors costa molt dir adeu a la Granja Slow, no? I llavors, això és com un sacrifici que al final vam haver de dir, vinga, endavant, fem-ho, apostem-ho, perquè creiem que aquest és el camí, no? Aquest pas, realment, si el fas en un moment que les coses van bé, que dius més o menys estic, ningú el vol fer, no? Però llavors és quan nosaltres sí que vam pensar que hem passat el que hem passat, que en qualsevol moment les portes de tancar sempre està allà quan les coses van mal dades, no? Pensa en el que podem fer i en què hem passat, no? Estem deixant anar la nostra marca, però n'estem creant una altra també, que jo de fet ja me l'estimo, la dotzena. Un cop entrem a funcionar 100% amb la cooperativa La Dotzena, jo seré productor d'ous. Em dedicaré a cuidar les gallines, recollir els ous, i els ous se n'aniran al centre d'embalatge de la cooperativa i allà ja començarà tot el procés de classificació, encaixat i repartir. Jo i tots els altres productors ens alliberem d'una càrrega de feina bastant important i ens podrem dedicar a el que realment volíem ser, que és productors d'ous ecològics i cuidar les nostres gallines i estar aquí a casa, a la finca. Ara, com a petites granges, fem de productors, fem de comercials, fem de distribuïdors, fem d'administratius, fem de tot. I ara arriba un moment que jo passava més hores a la carretera repartint que no pas a la granja produint, no? Que al final jo vaig deixar la meva feina d'enginyer a Barcelona per poder-me dedicar a fer de pagès. Llavors, el fet d'entrar a la cooperativa farà que tots els que som socis ens puguem dedicar a fer de pagès i professionalitzar-nos molt més a l'hora de produir. Això farà que puguem produir ous encara més qualitat, perquè al final podem dedicar més hores a les nostres gallines i hores exclusives aquí, no? Tots hem arribat en el món de l'avicultura una mica tantejant el terreny i aprenent sobre la marxa, i hi ha moments que te sents molt sol perquè tens algun problema i dius, ostres, i què fan els altres, no? I saps allò de mirar al costat, i què fan els altres? Doncs, com a cooperativa te sents això, que estàs en una família i els problemes conjuntament són molt més fàcils de solucionar. És una gran satisfacció, sí, d'haver pogut aportar, en aquest cas, el nostre gra de sorra, sobretot en un context de treball, que és el seu, on estan molt exigides per moltes coses i molt tensionades amb els nivells, no? Llavors, la nostra funció, en aquest cas, ha sigut donar, doncs, potser un ordre, una continuïtat, una línia de treball que ha permès que tot això, mica en mica, s'anés aixecant, no? Encara fa 2 o 3 dies hi pensava, i amb aquest temps, des del dia que vam decidir fer una trobada per parlar de les problemàtiques conjuntes que teníem, que va ser online perquè hi havia tot el tema de la pandèmia, fins al dia d'avui, crec que hem fet una petita família, perquè ens truquem i ens expliquem les coses de cada dia, problemes personals que tinguis, i això ajuda molt. Això a mi em dona una seguretat de que algú pugui gestionar els meus ous, i en el fons és el meu negoci, que l'entreguem una mica a la dotzena. Clar, hem creat un equip, una petita família, però sí. Però encara ens falta recorregut. Una de les principals idees i objectius que tenim amb la dotzena és que els petits productors del territori puguin continuar sent petits i viables al territori, no? I que es puguin continuar creant granges petites i que no siguin macrogranges i que no estiguin integrades amb estructures enormes i tot plegat, no? Llavors, el fet aquest de recuperar una granja que en el seu moment havia sigut una granja activa i que estava abandonada, doncs això jo hi dono molt valor i crec que pot servir d'exemple per a altra gent, joves que s'hi vulguin ficar a la pagesia, incentivar que aquesta gent s'hi pugui ficar. Tenim molta paperassa, se'ns mengen els grans, el sistema no està fet pels petits i, no sé, volem continuar amb les nostres granges, amb la nostra ideologia, que siguin granges familiars. Nosaltres creiem en aquest projecte. Si creiem en aquests valors i creiem que aquest producte ha d'arribar a la gent, o ho fem en forma cooperativa o tard o d'hora. Som grangers, tenim les nostres granges, però d'aquí a poder crear una cooperativa calen uns coneixements i cal una experiència i cal un saber fer que ens haguéssim perdut al principi. Teníem un vaixell, no? I no
no tenien timó. Cal recordar que les cooperatives agràries són estructures, diguéssim, obertes i que en aquest cas concret ha de permetre que altres productores d'ou ecològic amb unes dimensions petites puguin anar accedint a aquesta cooperativa i puguin participar de la seva governança i de la seva gestió en el futur. Un petit productor està fent una feina en el teu territori que poder no ho fa un de gran. És a dir, hi ha grans productors que estan comprant ou fora de Catalunya i aquest ou llavors te'l venen a sota la seva marca i aquesta és una intenció que nosaltres el que hem de fer és defensar el nostre, defensar la terra, defensar el nostre patrimoni, no? I caminar cap a la sobirania alimentària, un dels somnis que tindríem. Si nosaltres aconseguíssim alimentar les nostres gallines amb cereals que s'haguessin fet aquí a Catalunya i fer tota una roda, això seria el nostre ideal, el nostre somni. Que l'ou de casa es quedi a casa, saps? No té per què anar-se'n ni tenim per què comprar ou de fora si en tenim aquí.